Moltes gràcies a totes i a tots, en primer lloc als professors Aracil i Sansano per haver acceptat aquesta comunicació i sobretot perquè normalment els que fem prehistòria tenim el, el problema de que ens identifiquen directament com de l'àrea d'arqueologia i nosaltres som de l'àrea de prehistòria, que ens ocupem de coses lleugerament diferents, no només dels micos i de les pedres i de les ceràmiques del neolític i els ossos, sinó també de tot el que succeeix al món preromà, és a dir, el que anomenem la protohistòria. Jo fins al 2020 estava d'investigador a Alemanya i el 2020 em vaig incorporar a la Universitat d'Alacant amb un contracte Ramon i Cajal, per desenvolupar o seguir desenvolupant una de les línies d'investigació que era eh, les maneres alternatives o no convencionals d'interacció entre les societats de la península ibèrica prerromana amb el Mediterrani. És a dir, el que s'ensenya a la universitat és el comerç, la fabricació de ceràmica, alguns poblats, algunes distribucions, alguna mineria, i al final no deixa de ser un circuit... Uh, que és un peix que es mossega la cua, que dóna sempre toms al mateix tema, la compra-venta, la interacció, jo rebo, jo compro, jo produeixo, jo compro, jo venc, etc. Però hi ha altres formes d'interactuar, és a dir, el mercenariat, els acords matrimonials entre cultures, uh, l'assimilació, per exemple, del joc com a forma de desenvolupar una cultura, o fins i tot la recepció de mitologies o de maneres de pensar diferents a través de la ceràmica o de les produccions artístiques. Una d'aquestes fórmules és l'assimilació del teatre o de tot el que porta implícit el teatre com a mètode de uh, desenvolupament cultural uh, per una societat a priori bàrbara. Uh, com que nosaltres estudiem cultura material, hem eh, de trobar evidències materials per poder parlar d'aquest argument. Si no, seria molt bonic eh, suposar-ho, però no tenim la constatació. Nosaltres som gent eh, pragmàtica, volem tocar, si no, no estem segurs del que diguem. I per això us presentaré una sèrie d'exemples Uh, que estem investigant des de fa un temps amb col·laboració i forma part d'un projecte que estem ampliant progressivament i que tenim col·laboracions des d'Austràlia fins a diferents punts de la península ibèrica uh, i que tenim intenció de, de concretar amb una sol·licitud d'un projecte uh, al Ministeri o competitiu per uh, fer-lo créixer segurament del, sobre el teatre grec en sabeu molt més vosaltres del que pugui saber jo, però com que jo m'ocupo de la part de cultura material i de la seva plasmació física, eh, m'agradaria recordar-vos una sèrie de, de fets i de detalls que per mi són importants. En primer lloc, hem de distingir el que és el teatre dels recitals de poesia o recitals o trobades comunitàries on un fa o algun tipus de performance. Això d'aquí no ho podem Entendre com, com teatre com a tal almenys no deixarà una plasmació material com la que estem analitzant. Uh, aquesta aparició del teatre apareixerà a finals del segle VI, per tant, les evidències materials que nosaltres estem buscant o que estem treballant no poden ser anteriors al segle VI. Això és un altre detall important. Com que apareix Atenes en relació al culte dionís o al teatre dionís, etc., d'entrada tindrà una vinculació sacra o que anirà desenvolupant-se al llarg del temps i que portarà amb si un desenvolupament de la democràcia i de formes polítiques noves que societats allunyades del món grec els costa especialment de desenvolupar les tiranies, les petites eh, règies, els petits sistemes autocràtics, tiranies, eh, capdills, eh, warlords que estan contínuament lluitant entre ells, els hi costarà d'assimilar un accés a la informació, a la cultura, eh, que sigui transversal. I, per tant, eh, no ho trobarem de forma immediata en societats eh, molt salvatges, per dir-ho d'alguna manera eh, simple. Per tant, hi ha un procés de, de formació, de cultura, abans d'acceptar l'arribada del teatre o la pràctica del teatre com a motor de desenvolupament cultural. hi ha tot, tot, de, tot de detalls sobre quan triomfa el, el teatre, que ho teniu aquí eh, sintetitzat, i, i, i les figures principals que han treballat aquest tema han sigut Richard Green, i Oliver Taplin, uh, un australià el primer i un anglès el segon, uh, que han treballat sobretot de com s'ha desenvolupat o les, o les influències que ha tingut aquest comportament amb la cultura material, és a dir, l'èxit enorme que van tindre els grans uh, comediògrafs i després tràgics grecs, uh, com es va assimilar per part de la població i en van gaudir. I una de les formes uh, que van fer va ser aplicant-ho, que tingués un eco directe amb les representacions artístiques. Això d'aquí no vol dir que les representacions artístiques fessin una fotografia del que veien dalt de l'escenari, sinó que agafaven la influència, agafaven un matís, una variant del, del mite, segons, segons havien transformat els autors clàssics. La importància d'aquest fet és l'ampliació del ventall d'imatges relacionades amb el mite que tenim fins a finals del segle V, és a dir, en època arcaica, el segle VII, VI i primera meitat del V, el repertori iconogràfic és limitat. Quan un parla d'Hèracles, el representa de dues, tres, quatre maneres precises, 25 maneres, si un vol, i a partir d'aquest moment, amb l'aparició dels comediògrafs i dels tràgics, comencen a, a afegir-hi variants eh, i molts cops còmiques i fins i tot eh, satíriques o eh, amb cert humor o fotent-se'n directament ridiculitzant-lo. I és una forma d'acceptar-ho més fàcilment aquest mite. De fet, és a partir del segle eh, IV abans de Crist quan triomfa a l'iconografia del teatre i es difon ràpidament, sobretot perquè és una manera de transmetre també els mites i les creences dels grecs, no solament entre els grecs, sinó amb les poblacions amb les que estan interactuant de forma contínua, és a dir, el sud d'Itàlia, principalment Sicília, Creta i una un àrea que és grega i no grega o que està molt eh, intrínsecament relacionada amb les poblacions indígenes que passa, però, amb les poblacions que també comercien, també interactuen amb els grecs, com els del sud de França, els de la península ibèrica, no en sabem res. Aquests eren uns, uns ignorants, mera comparsa d'aquests de, grecs del centre del món. No, ells també reben aquesta iconografia, també reben aquestes influències i també es desenvolupen amb un ritme diferent, amb unes influències diferents, i això d'aquí ho podem constatar, amb una sèrie de, de premisses Fem servir el que han fet els estudiosos del teatre i l'iconografia grega per Grècia, per Grècia, per eh, sud d'Itàlia i per Sicília i apliquem exactament els mateixos criteris. Hem agafat aquesta sèrie de, de publicacions que són claus i que estan totes centrades en els mateixos territoris que us acabo de desmentar. Per tant, si és vàlid per allí, perquè no ho pot ser per un altre lloc on hi ha exactament les mateixes representacions, doncs anem a donar-hi un un tom al respecte. I per això el que hem fet ha sigut, des de la Universitat d'Alacant, eh, invitar una sèrie de col·laboradors, eh, Richard Green, un dels, dels teòrics fonamentals d'aquesta recerca des de Sydney, eh, Francesca Silvestrelli, Angelo Botini i Carlos Espí, un col·lega de Múrcia, amb el que estem, amb el que estem pensant en demanar aquest projecte amb col·laboració entre dues universitats veïnes i poder portar a terme una recerca, jo crec, amb gran potencial i sobretot innovadora amb el panorama de la recerca de l'arqueologia clàssica o de la protohistòria mediterrània notable. Us parlaré simplement de tres exemples per ser breu i no excedir-me massa del temps. Un, a Crevillem, aquest fragment ceràmic, en principi un fragment amb una cara, fragment amb una cara, però que està retallat de forma rodona, per tant, de forma intencional, és una pràctica per convertir un fragment d'un bas en una peça de joc o una peça com un medalló que circula, o sigui, té una explicació que no us, que no us desenvolupo perquè és la part pesada i avorrida del, de la recerca, i després, si un ho mira, diu, ceràmica grega, no, no ceràmica grega, els grecs no fan la ceràmica d'aquesta manera, i, però és ibèrica, no, tampoc no és ibèrica d'on és? De la Púlia. Carai, de la Púlia. I què en sabem de la ceràmica o de les relacions entre la península ibèrica i la Púlia? Eh, res. El primer testimoni d'una interacció entre la Púlia i la península ibèrica és aquest fragment ceràmic que està retallat intencionalment i presenta alguna cosa, una cara d'un senyor barbut i no sé si veieu alguna cosa més. Potser us ajudarà una mica si veieu aquest fragment, aquestes representacions, on hi ha un senyor que en principi hauria de ser Atlas, però aquí està substituït per Hèracles, en un dels seus eh, uh, episodis on està enganyat per Atlas perquè el substitueixi aguantant la bòbeda eh, uh, celestial, i mentre uns sàtirs li roben els seus atributs, i això no passa al mite, el mite Hèracles l'enganya un déu, però no, no li foten el pèl o uns sàtirs, això d'aquí és una evidència de que fa part d'un drama satíric, d'una obra perduda, que no en tenim record avui, o no ens n'ha quedat constància, segurament perquè devia ser menor, però va tindre èxit per la mofa, per bon, l'acudit i així. L'interès d'això és que ens permet reconstruir el nostre fragment, i el nostre fragment és una imatge d'Heracles Barbut vestit no està, no està nu, sinó està vestit com la majoria d'actors teatrals en posició central i, com veieu aquí amb el braç que es conserva, el, està aguantant la bòveda celeste, celeste representada només en part. El retall de la ceràmica no és casual, és intencional perquè deixi constància d'aquest episodi o almenys d'una part d'aquest episodi. Per tant, arriba només el, el medalló, arriba el bas sense i es retalla, això és, és fruit, serà objecte de la recerca que estem duent a terme. Un altre exemple diferent és de la necròpolis de Cástulo. Cástulo és una de les ciutats més grans del món hivern, a Linares, a la vall del Guadalquivir, i aquí es veu una vista aèria. Una de les seves tombes, on presenta materials absolutament normals i verds, més o menys graciosos, per mi molt interessants, per vosaltres suposo que una mica fragments i xatarra vària, però associats, i això és la part important, a un a un cràter, un vas pensat pel consum col·lectiu de begudes, el vas, el cràter, el vas on es barreja el vi amb l'aigua amb unes proporcions eh, determinades, que no té la representació normal que tenen els cràters grecs que arriben a la península ibèrica. Els cràters grecs que arriben a la península ibèrica tenen representacions de banquet, sempre unes representacions seriades, absolutament avorrides, on hi ha persones assegudes que veuen o sentades que veuen i a vegades apareix el déu Dionís. Això ho feien els tallers i ho feien en massa, eren el duralecs de l'època. Aquest vas no, aquest vas té una representació diferent. Quatre personatges vestits de la cintura en amunt, amb el penis en l'aire, que serien el que tradicionalment s'ha anomenat una escena de fliax, fliàssica, és a dir, una escena teatral ridícula, grossera, segurament d'un tipus de, de teatre de bastant mal gust, amb bromes pesades, que eh, és una anomalia a tot el que és el Mediterrani occidental, fora del sud d'Itàlia, és un cas únic. La tomba és particular i l'estem estudiant perquè també és un un fet interessant veure com arriba i per què arriba aquesta iconografia tan sorprenent i l'últim fragment que desgraciadament pel fet d'estar en streaming no us puc ensenyar eh, correspon amb un bas similar a aquest. Uh, no l'ensenyo perquè està inèdit i, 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 hi, ha i hi ha bastanta, bastanta pressió per publicar-ho d'una forma uh, discreta uh, un basc similar en aquest, és a dir, una escena ja no és còmica, ja no és grossera sinó que és una escena dramàtica possiblement relacionada amb el toxoti d'Esquil de una obra també perduda però que se sap, es coneix perquè ja apareix, apareix la figura de Lisa i de la bogeria de d'Hèracles i Acteó, o sigui, hi ha una barreja de, de components que apareixen plasmats en aquest vas i us el volia comentar simplement per dir que la península ibèrica no és que apareguin fragments de ceràmica eh, amb representacions teatrals, sinó que tenim tot l'espectre de representacions teatrals representades i associades de forma correcta en uns contextos el fet que ens fa pensar que no venen per casualitat, sinó per demanda dels mateixos hiverns. Gràcies.